Hola, què tal? Va, si va, va. Què, si va, va? Què, ja val? Clar. Matem això, i a mi això les felicites. Mira, perquè a mi me compensa el sou, eh? Però a mi això, les felicitacions de Nadal, fot una mandra. Que s'ha de ser feliç ara, s'ha de ser feliç ara. Hola, bon dia, benvinguts al darrer programa de l'any. Ell a la seva bola, jo a la meva. S'ha de ser feliç la força ara, eh? Sí, veita, veus? L'arbre dels desitjos. Una tuneladora, un viatge intergalàctic, 6 quilos de... La pau del món. Bueno, ja veieu, teniu l'arbre dels desitjos. Si no heu vingut a Vic i no heu escrit el vostre desig, tanqueu els ulls i penseu un desig. Que, per cert, aquí al costat, mira, hi ha una botiga, gira. Aquí hi ha una botiga que es diu Ànima, que és de la Dolors Alsina, una bona amiga nostra, que cada dia posa una cita. Quanta gent feliç que no sap que ho és. Què et sembla, això? Oh, molt bé. Mira, també aprofito per dir que avui em venen a carregar de gasoil, gasoils Rovira, que també són molt amics meus i parents, a més, i aprofitant... Que no paguen, eh? No paguen aquests de propaganda, és a dir, petrolis... Qui ho posa? Gasoils Rovira patrocina aquest espai. Gasoils Rovira. Haurem d'anar a buscar un nou sponsor. Aquests dels petrolis ens han de pagar, que ara viuen un bon moment. Bueno, què? Bon Nadal i tota la pesca aquesta de Mor i Pau. Ja t'has assajat per menjar? Ja estàs assajat? Ja he anat fent aquests dies, he provat torrons, he provat la coca, he obert alguna ampolleta de cava. Sí, he anat fent entrenament. Bueno, bé, de moment el cos es va adaptant ja i ara anirem veient. I aquests argentins faran Nadal també, els argentins? Aquests argentins jo crec que la majoria estan adormits dormint la borratxera. Jo em sembla que, per fer una broma nadalenca, em sembla que hi han acabat els torrons, com vulguem dir, humor. Jo crec que sí, perquè déu-n'hi-do l'ambient. Bueno, per cert, crec que hi va haver una desgràcia. Ahir, no sé si vas veure les imatges, l'autocar passava per sota un pont, van haver dos atrevits que van voler saltar dintre l'autobús de la selecció, un va caure dintre, l'altre va caure sobre l'autobús i a fora, i sembla que he llegit que s'havia mort. Sota els efectes d'alguna substància... Sembla ser que sí. Argentina va dir que decretava un dia de festa, però jo crec que tota la setmana declararà de festa, perquè... amb la juerga que porten aquesta colla. No ho sé. Jo a mi, de veritat, que bueno, m'abstenc de fer comentaris perquè penso que, bueno, que és futbol, no? No passa res, no? Vull dir, però sembla que sí, que passa molt, no? Sí, bueno, tothom ha criticat aquest Mundial a Qatar, tothom s'ha omplert la boca de no sé què, però la majoria dels que han criticat han estat vivint a cos de rei allà, fent quatre noticietes i vivint com marquesos. I ara ja tornen a criticar que si a l'època que s'ha fet no era bo. Bueno, però mentrestant han viscut allà tres setmanes o un mes. Jo quan veig això, sincerament, penso una vegada més que hi ha vida d'allò. Perquè no pot ser que siguem els més espavilats de la galàxia. Hòstia, seria un balafiament important, no estem sols, segur. No, ara estem acompanyats d'estudiants, però bueno, escolta tu, va, perquè ja la cosa s'allarga. Bon Nadal. Albert, vine cap aquí, va. Vinga. L'Esteve aquest, també... Aviam, que farem una... Feliç any. Bueno, però sí, gravarem. Nena, costa'ns una mica això, sisplau. Va bé o no? Merci. Vinga, va. Carai, tu, escolta, avui, quin... Sí, sí. Que bé, m'agrada el Nadal. M'agrada molt. Vine, home, vine. Vine. Sí, vine, el teu amic que vingui, també. Sí, vinga. Sí, aquest noi es veu que no ha vist que estem gravant el programa i... Sí. Ah, oh, perdó, ja. Senyor Lara, ai, perdó, diu. Bueno, va, no ho sé, perquè aquest noi... Bueno, va, salut, escolta. Que tingueu molt bones festes, i que el 2023 sigui extraordinàriament extraordinari. I aquest programa que diem que això no s'ho mira quasi ningú, a veure si l'any que ve podem posar això s'ho mira tothom. Vinga, va. Salut, va, ja callo. Apa, gràcies.